El Dia de la Visibilitat Lèsbica es reivindica precisament això, la visibilitat. El que pretén és que es faci no només un reconeixement de drets, sinó una garantia d'aquests drets des de polítiques públiques i fer accions que ajudin a generar un canvi social en la direcció d'acabar amb el que és el sistema sexe-gènere i amb el sistema patriarcal. Sí que és veritat que hem assolit moltes coses, el dret al matrimoni, el dret a l'accés a la sanitat per la inseminació artificial. Doncs es reconeix gran part dels drets, però moltes vegades no està garantitzat aquest reconeixement, com pot ser l'accés a drets sexuals, que està oficialment reconegut, però a la pràctica hi ha situacions de violència, situacions de discriminació, d'atenció inadequada, inclús de preguntes inadequades per part de professionals, o que no tenen en compte que estan davant de parelles de dones. S'ha avançat molt en quant a drets LGTBI i especialment a Barcelona i voltants. També la creació del centre LGTBI és un gran avenç, és una aposta que feia anys que estaven lluitant darrere i realment és una aposta molt innovadora, molt integral. El que cal seguir ara és seguir treballant perquè hi ha una idea de falsa igualtat, ¿no? Hay un iceberg y hay algo por debajo del agua, ¿no? Que todavía hay como muchas actitudes sutiles que al final tienen que ver con una problemàtica muy de fondo. Tenim molt present el que són les micro-LGTBifòbies, és a dir, aquestes petites qüestions que moltes vegades són subtils i passem desapercebudes, però sí que impliquen una actitud discriminatòria. No importa qui t'agradi o amb qui estiguis, però a la pràctica els insults que segueixen dient-se sempre són LGTBifòbics. Bé, de fet, les lesbianes no són només lesbianes. Som gitanes, som blanques, negres, som joves, som grans, riques, pobres, immigrants. Ens afecten moltíssimes coses, per això és molt important aquesta interseccionalitat. Una educació afectiva sexual des d'una mirada diversa i feminista que qüestioni aquest sistema permetria una societat molt més oberta i més possibilitadora d'altres desitjos, pràctiques, maneres de ser i de relacionar-se. Com a dones i com a dones lesbianes, la doble invisibilització ha fet que dins del col·lectiu LGTBIQI les dones lesbianes no tinguem tanta força. Podem reflexionar quines són les nostres reivindicacions pròpies. És important, doncs, que el Dia de la Visibilitat Lèsbica sigui reivindicat per tal que la resta de l'any siguem presents i visibles en tota la resta d'àmbit de la vida quotidiana. Estic molt contenta de ser lesbiana. Sí que és una cosa que et condiciona la vida i també la forma de veure les coses. Soc lesbiana i seguiré nombrant-me lesbiana mentre la gent pressuposi l'heterosexualitat de les persones. Per mi, ser lesbiana és un orgull cada dia i a cada moment. Com a dona lesbiana, malgrat els avenços, tinc molt present que encara hi ha moltes coses per fer. Como boyera de pueblo, lo que me gustaría es vivir en una sociedad con mucha diversidad y muchos referentes de deseo lésbico.